lesions causades per agents químics i agents biològics. En emergències, hi ha una regla que no podem oblidar. Primer, tu. Després, la víctima. L'autoprotecció és una prioritat. Sense autoprotecció, passes de rescatador a víctima. Evita contaminar-te i protegeix també a l'equip i al sistema sanitari. Davant un agent químic, el primer és separar la víctima de la font. Després, descontaminar mitjançant irrigació abundant amb aigua. No neutralitzes mai amb altres productes. No improvises. Autoprotecció, retirem, rentem, protegim. En aquests casos, el principal risc per al test és la contaminació secundària. En intoxicacions, la prioritat és vital. Aplicar XABCDE i tin en compte que la intoxicació per via respiratòria és la més freqüent. El monòxid de carboni impedeix el transport d'oxigen. En aquests casos, hem de treure la víctima de la zona abans d'actuar. Mascareta més extracció. L'afinitat del monòxid de carboni per l'hemoglobina és major que la de l'oxigen. Bloqueja l'hemoglobina i no pot fer la seva funció de transport d'oxigen. Per tant, el cos es queda sense oxigen. Referent als antídots, alguns tòxics sí que en tenen. Per exemple, opiacis, naloxona o benzodiazepines, el flumazenil. Però no sempre són competències del test. Els agents biològics es transmeten sovint per via respiratòria. Una persona pot contagiar sense presentar símptomes. Parlaríem del portador o vector de malaltia. El risc clau ací és la transmissió del patogen. Davant risc biològic, autoprotecció i control de transmissió. EPIs per al test. Mascareta i aïllament per als pacients. Referent a la descontaminació, en pell podem utilitzar aigua i sabó, en mucoses només irriguem amb aigua. Químic o biològic. Els agents químics suposen un perill immediat, mentre que els agents biològics s'associen al risc de transmissió. Però la regla no canvia. Primer tu, després la víctima. En aquests casos, les lesions causades per agents químics i biològics, si no et protegeixes, no pots ajudar. I abans del comiat final, salutacions per a Clara d'Alzira. I fins ací el nostre vídeo. Un fort abraç!